Hola, sóc l'Òscar Dalmau i avui us explicaré com i quan posar l'accent tancat o obert a la E i a la O, que són les que més difícil ens ho posen. Com ja sabeu, la I i la U porten sempre accent tancat. Aquest matí, al laboratori, no hi ha ningú. Matí i ningú porten accent tancat. En canvi, la A només podrà dur accent obert. Ep! Mireu allà. Però què passa amb la E i la O? De les 5 vocals, la E i la O són les úniques que poden dur tant accent obert com tancat. Com podem saber si porten accent obert o tancat? El primer que hem de saber és si les paraules són agudes, planes o esdrúixoles. Ho recordeu? Les paraules agudes són les que tenen la síl·laba tònica a l'última síl·laba, és a dir, a la dreta de tot. Les paraules planes són les que tenen la síl·laba tònica a la penúltima síl·laba, és a dir, la segona síl·laba comptant des de la dreta. Les paraules esdrúixoles són les que tenen la síl·laba tònica a l'antepenúltima síl·laba, és a dir, la tercera síl·laba comptant des de la dreta. La majoria de paraules agudes duen accent tancat. Per exemple, camió, sabó, ximpanzé, puré... Ep, alerta, perquè hi ha algunes excepcions que el porten obert, com per exemple arròs, terròs, espòs, per què o què, això i però. Tot obert. En el cas de les paraules planes, majoritàriament duen accent obert. Hi ha, però, algunes excepcions, com estómac, cèrvol, préssec, préstec o verbs de la segona conjugació com córrer, témer. La majoria de paraules esdrúixoles duen accent obert, excepte algunes paraules com fórmula, góndola, església, llémena o ferèstega. Per cert, algú em sap dir per què alcohol, formol o cloroform no porten accent i, en canvi, sabó sí que en porta? Alcohol, formol, cloroform i sabó són paraules agudes. Això vol dir que tenen la síl·laba tònica en l'última posició. La norma d'accentuació de paraules agudes ens diu que les hem d'accentuar quan acaben en vocal, vocal més S, N i IN. L'única paraula que compleix aquesta condició és sabó, que acaba en vocal. Va, us dictaré algunes paraules i haureu de decidir si porten accent tancat o bé no en porten. Esteu preparats? Doncs comencem. Sabó. Pantalons. Fórmula. Llémena. Llepar. Us deixo amb la solució, que me'n vaig a cuinar aquest arròs que amb unes gambetes quedarà deliciós. Per cert, arròs, solució i deliciós. Com porten l'accent? Penseu-hi. Ens veiem al Supercampus.